El director general d'Infraestructura, Xavier Flores, ha anunciat que la Generalitat treballa amb l'objectiu d'aprovar definitivament l'estudi informatiu de la variant de les preses aquest mateix any per encarregar el projecte constructiu i tenir-la acabada amb l'horitzó dels anys 2027-2028. Aquest any m'agradaria poder disposar d'aquest estudi informatiu. O sigui, abans de 10 anys han d'estar festes aquestes variants. Mas, jo espero que sí, evidentment. I si no són capaços, serà un fracàs col·lectiu. Benvinguts a les notícies. El director general va exposar ahir les alternatives de l'estudi informatiu als veïns de les preses. L'Ajuntament d'aquesta localitat presentarà al·legacions per una alternativa diferent a la que planteja el departament com la més favorable dins de l'estudi. Ahir també va començar la Mobile Week d'Olot. Avancem els temes destacats del dia al sumari. La conferència sobre tecnologia empresarial del consultor Xavier Mercet va donar el tret de sortida i al Mobile Week d'Olot, que acollirà diverses activitats, tallers i xerrades sobre innovació, tecnologia i salut fins aquest dijous. Raül Garrido va voler premiar Albert Julià pel seu treball durant la temporada, convidant-lo a debutar aquest diumenge passat amb el primer equip a la segona divisió B. El futbolista va poder gaudir de 10 minuts contra la Nucía en recompensa al seu esforç. La sala El Turín d'Olot va omplir-se aquest cap de setmana gràcies a l'actuació del músic Joan Josep Mayans, que va presentar el seu nou disc, un recull de poemes musicats de Joan Teixidor. Amb Antic d'Amor, l'artista pretén homenatjar el poeta i els seus textos. Ahir el director general d'Infraestructures i Mobilitat de la Generalitat, Xavier Flores, va ser a les preses per fer la segona de les exposicions sobre l'estudi informatiu de la variant de la Vall d'en Bas als veïns del territori. Prèviament, Flores va concedir una entrevista al programa Pros i Contres d'Olot Televisió, on va aclarir els terminis amb què treballa el departament. El Departament de Territori i Sostenibilitat treballa amb l'objectiu de tenir l'estudi informatiu de la variant de les preses i la Vall d'en Bas definitivament aprovat aquest mateix any. Aquest és el nostre objectiu. Ara ser capaços de definir el corredor per on volem que després es desenvolupi aquesta variant i després en què es quedarà fina per fer, que és el projecte consultiu, etc. Aquest any m'agradaria poder disposar d'aquest estudi informatiu. Si aconseguim aquest any aprovar aquest estudi informatiu que tenim en marxa de la variant de les preses, tindrem desencallada la variant d'Olot en el sentit que sabrem, per fi, quin és el seu traçat, juntament, te diria, amb la variant d'Olot Nord, que també estem treballant en aquests moments. En aquest sentit, si s'aproven els terminis necessaris i hi ha pressupost, les variants podrien ser una realitat entre el 2027 i el 2028. Dependem també d'atràs de qui ens emet la declaració d'impacte ambiental, dependrem d'aquests informes que parlava abans, d'altres organismes, i això pot ser molt variable. O sigui, abans de 10 anys han d'estar festes aquestes variants. Mas, jo espero que sí, evidentment. I si no són capaços, serà un fracàs col·lectiu. Tinguem-ho clar. No es tracta de dir qui és el culpable de que no es tingui o no, es tracta d'un fracàs com a societat i jo crec que això no ens ho podem permetre. Aquest és l'horitzó que es marca el govern de la Generalitat perquè les variants siguin una realitat en el menor temps possible, tenint en compte els terminis necessaris en cada procés a comptar a partir d'aquest moment. L'entrevista a Xavier Flores la podrà veure íntegrament aquest vespre a partir de 9:45 al programa Pros i Contres d'Olot Televisió. L'enregistrament va ser prèvia a la xerrada que el director general d'Infraestructures va oferir al Centre Cívic de les Preses per explicar les diferents alternatives de l'estudi informatiu de la variant. Era la segona conferència concedida al territori, després que fa unes setmanes va visitar la Vall d'en Bas. Ahir va ser seguida molt especialment per autoritats com el president del Consell Comarcal, Santi Reixac, o l'exconseller de Política Territorial i Obres Públiques, l'Otí Pere Macias. També hi era present l'exalcalde de les Preses, Daniel Tarradellas. Entre els dubtes que els veïns van exposar ahir es trobaven les relacionades amb els traçats de les diferents alternatives i els possibles impactes sobre el territori. Uns 160 veïns de les Preses i també de la Vall d'en Bas van seguir al Centre Cívic de les Preses l'exposició del director general d'Infraestructures i Mobilitat, Xavier Flores, sobre les quatre alternatives apuntades a l'estudi informatiu de la variant. Des del Ventallat es va mostrar preocupació, per exemple, pels camions que hi puguin circular a partir de la seva construcció. El que no ens expliquen bé és que molt trànsit rodat de camions que ve de la zona de Saragossa per anar a la Jonquera passant tots per aquí. I és el tema que em preocupa més i no acaben d'esveir els dubtes que tema no veu com fer-ho per subaltar-ho. L'exalcalde de les Preses, Daniel Tarradellas, va intervenir per demanar que es mantingui el consens, el més important, segons va dir, per trobar una solució. Si tanquem
aquest pas, ja llavors la qüestió serà fer el projecte i una cosa molt difícil, trobar els diners. Els veïns de Codella, sector proper a la Pinya, per on la variant ha de passar, estan preocupats per la proximitat i l'alçada de la futura via. Defensen l'alternativa 4, més propera al riu. Crec que se'n va més enllà i agafa tota la part de la ribera, que tal com s'ha dit aquí, els arbres que hi ha i tot això no són arbres que són autòctons aquí, a més no és que tinguem unes riberes estupendes. L'opció 4 també és la defensada per l'equip de govern de les preses, que presentarà al·legacions conjuntament amb els veïns i els empresaris del polígon industrial per defensar l'alternativa. En les al·legacions, l'equip de govern de les preses també demanarà que la rotonda projectada per iniciar la variant des de la Vall d'en Bas s'acosti a l'entrada de Xanacs i no al sector de Bellaire, com està plantejat en aquests moments. El que l'Ajuntament de les Preses posa com a condició sine qua non és que la variant de la Vall d'en Bas i Olot acabin en el mateix moment. I això sí que és una línia vermella que no permetrem que es traspassi a les preses, és que s'han d'acabar Olot i les preses de forma conjunta, perquè el que no podem fer és absorbir més trànsit que el que ara ja tenim. Per als veïns, el període de delegacions acaba el 26 de febrer i el 26 de març per als organismes. És que la gent s'hagués de il·luminar amb les perles, com fos, eh? El que ens haguessis aquí. I avui això no hi donem cap importància. Igual que no donem cap importància en estar connectats i no donem, molt aviat no donem cap importància a moltes solucions que les tindrem, diguem-ne, com una cosa absolutament estandarditzada. La Mobile Week d'Olot ja ha començat. El consultor terrassenc Xavier Marcet va ser ahir l'encarregat de donar el tret de sortida a aquesta setmana tecnològica que omplirà la ciutat d'Olot d'innovació i tecnologia amb diversos tallers, xerrades i activitats. Tot i la cancel·lació del Mobile World Congress de Barcelona, l'organització d'aquesta cita internacional ha volgut mantenir i apostar per tots els actes paral·lels que s'havien previst al voltant del Congrés. En concret, Olot és una de les 15 ciutats que enguany participen en la quarta edició de la Mobile Week Catalunya. Ahir dimarts al vespre, Xavier Marcet va obrir aquesta setmana tecnològica amb una conferència sobre la tecnologia en l'àmbit empresarial. La conferència va donar el tret de sortida a 3 dies plens d'innovació i tecnologia, compliran la capital garrotxina de tallers, xerrades, taules rodones, conferències i activitats pràctiques relacionades amb la transformació digital obertes a tothom qui vulgui participar. Al final, una manera d'apropar la tecnologia i l'essència del mobile arreu del territori. Tenir aquesta vitalitat arreu del país és molt bo i em sembla també que ha estat molt bé que hi hagi gent que hagi intentat reaccionar davant d'una cosa que és difícil de preveure i bueno, moltes ciutats del món voldrien que se'ls hagués suspès el mobile i que l'any que ve es fes. Vol dir que bueno, hem d'encarar-ho doncs, amb una mica d'optimisme. Doncs és molt important que tothom tingui accés a la tecnologia perquè la tecnologia és l'or del segle XXI i cal que qualsevol persona, doncs, independentment d'on visqui i de com sigui, doncs, tingui accés a aquest nou or, no? al coneixement, a la tecnologia, a la informació, perquè seran doncs, les eines del futur. Estem contents, és la primera vegada que hi participem, esperem que no sigui l'última i esperem que hi assisteixi molta gent. Les noves tecnologies, la robòtica en el camp de la salut i innovació, són les principals temàtiques sobre les quals giraran les activitats de la Mobile Week Olot i es poden consultar a través del seu web. I un centenar d'infants de les escoles Sant Roc, Malagrida i Cor de Maria han participat aquest matí en dues activitats en el marc de la Mobile Week Olot, una gimcana virtual i uns reptes matemàtics a resoldre a través d'un robot han estat les missions que han hagut de superar els diferents alumnes. Un centenar de nens i nenes de quart i cinquè de primària de les escoles Sant Roc, Malagrida i Cor de Maria han participat aquest matí a dues activitats emmarcades a la Mobile Week Olot. La primera d'elles, una gimcana virtual que permetia conèixer diversos espais de la ciutat, organitzada pels propis alumnes de Sant Roc, que han fet de tutors de companys d'altres escoles. Agafar tot el que és imatges Street View 360, al final estem parlant d'una ruta de 360 graus amb diferents escenes, i he anat passant escena en escena amb una seqüència lògica segons el recorregut que aniries seguint, anant a peu. Hem ensenyat a uns nens d'altres colors una gimcana virtual d'Olot. Un procés de creació que, segons expliquen ells mateixos, no va ser senzill. Ha estat una mica complicat, però ens hem sortit i va ser força difícil en recordar-nos de totes les preguntes. Són nens que han passat de passar per davant de casa solar molt ara i no saber ni que existeix o no saber de què estan parlant,
i ara passar amb les famílies i dir, mira, pare, mare, la Gàrsola Morales. D'altra banda, Innova Didàctic portava preparada una activitat amb un robot com a protagonista. Avui hem vingut a fer un taller de robòtica educativa amb el robot artista, l'Arti 3000, i el que hem proposat als nens i les nenes de les diferents escoles de la Garrotxa que han vingut és un conjunt de reptes matemàtics que han de resoldre amb el robot. A divertir-nos jugant amb tecnologia. Pintant amb la tablet els feien que dibuixéssim i pintàvem amb un retolador que tenien a dins. Aquests infants ja són de la generació digital, ells ja no conceben un món sense tecnologies que nosaltres encara en continuem dient noves i és molt important que aprenguin a relacionar-se amb elles. La Mobile Week Olot clourà les seves activitats aquest dijous. Una altra informació, en aquest cas de servei, des d'avui fins demà dijous s'ha programat un tall del passeig de Barcelona d'Olot amb motiu de la poda dels arbres del passeig entre la cruïlla de l'Ideal i l'entrada al pàrquing de la plaça Catalunya. Els treballs es faran de 8:15 a 9:15 del matí, de les 9 fins a la 1 del migdia i des de les 2 de la tarda fins a les 7. Pel que fa a la circulació de vehicles, només queda afectat el carril direcció a l'avinguda de Santa Coloma, que serà desviat. Els vehicles que circulin pel carrer Mulleres es desviaran per la plaça Clarà, passant per la plaça Catalunya i el carrer Nonet Escobós, on podran tornar a accedir al passeig. Els que circulin per l'avinguda Reis Catòlics també podran desviar-se per la plaça Catalunya, seguir recte pel carrer Vilanova o bé girar a l'esquerra cap al carrer Mulleres. Amb la Mobile Week, la capital de la Garrotxa s'omple de tecnologia per tots els racons. És per això que alumnes del cicle formatiu d'elaboració de productes alimentaris de l'Institut La Garrotxa ha visitat el Mercat d'Olot. Després de la pausa anirem fins a la plaça Mercat i veurem què és el que han estat fent els alumnes del cicle formatiu entre les parades de carn i verdures i com s'han relacionat la visita amb la tecnologia. Tornem en uns minuts. Fins ara. La tecnologia ha servit avui als alumnes del cicle formatiu d'elaboració de productes alimentaris de l'Institut La Garrotxa per saber com funciona la venda directa al Mercat d'Olot. Amb una visita guiada i seguint els codis QR de diferents parades, han reconegut els diferents productes que s'hi comercialitzen i les claus de l'atenció al client. Aquest dimecres al matí, la plaça Mercat d'Olot ha rebut un públic poc habitual. Els alumnes del cicle formatiu d'elaboració de productes alimentaris de l'Institut La Garrotxa hi ha fet una activitat per conèixer més a fons el funcionament de la venda directa en el marc de l'assignatura de venda i comercialització. Després d'una visita guiada a càrrec del president de l'Associació de Placers, Jordi Vilarrasa, els joves han descobert la plaça a través de la realitat augmentada. Hem posat una sèrie de codis QR i llavors els alumnes escanegen els codis QR i allí tenen una sèrie de preguntes sobre els productes que es venen i l'atenció al client. El Mercat d'Olot és un referent de producte propi i la veritat, doncs, això, no, que a nosaltres que ens interessa, doncs, que hi hagi, doncs, aquesta escola que formi aquests nanos i que, doncs, a més, doncs, ells tinguin l'oportunitat de, com aquí al mercat, doncs, de poder, doncs, conèixer el producte i poder veure, doncs, les formes diferents d'atendre el client i una mica, doncs, acompanyar-los i ajudar-los a fer aquesta feina. Em serveix per veure també quines sortides té el cicle que estic estudiant, què puc estar treballant i de quina manera puc ampliar els meus coneixements i a qui li dono aquesta informació, que en aquest cas serien els clients d'habituals que venen al mercat. Els estudiants d'aquest cicle formatiu de grau mitjà es preparen per poder treballar a qualsevol empresa dedicada a la comercialització de productes alimentaris. Qui sap si en un futur algun d'ells podria tenir la seva pròpia parada al Mercat d'Olot. Avui a l'Espai amb Identitat els presentem Beta Games, un establiment que va obrir les seves portes el passat mes de setembre al carrer Bonaire d'Olot per cobrir una mancança a la ciutat, la d'un espai on trobar-hi articles de col·leccionisme i per aficionats al món gamer. El món dels videojocs, l'anime i el col·leccionisme ha arribat a Olot de la mà de Beta Games, un establiment que va obrir les seves portes al carrer Bonaire de la capital garrotxina el passat mes de setembre,
consolidant-se com a una de les botigues referència entre els gamers de la comarca, tot i que el seu públic va més enllà, des de pares que busquen joguines concretes pels seus fills fins a joves aficionats als videojocs i amants del col·leccionisme. Bé, des de joves, gent que juga a la consola, a alguns pares que volen coses pels fills, de tot. Les varietats que s'hi poden trobar són múltiples, tot i que el seu propietari afirma que la demanda va segons la popularitat dels programes i sèries de televisió actuals, de manera que Harry Potter i Pokémon són alguns dels personatges més sol·licitats. Venem videojocs, figures de merchandising, joguines, disfresses també, Lego, Playmobil, coses de Star Wars, merchandising, Funkos també. La botiga va obrir després d'haver detectat una mancança d'aquest tipus d'establiments a la ciutat, de manera que ara Olot pot cobrir les peticions del públic amant dels videojocs, ja que si no tenen un article, te'l poden buscar. Beta Games no vol tancar les portes a ningú. Aquí a Olot no n'hi havia cap i per provar, per tenir la seguretat d'estatut, de jefe i no dependre d'un altre. Després d'haver dedicat part de la seva vida al desenvolupament de videojocs, ara el seu propietari ha obert la seva afició al públic per oferir tot tipus de productes peculiars i especials. Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. Albert Julià va debutar aquest diumenge amb el primer equip de la Unió Esportiva Olot. Aquest futbolista del filial de 21 anys va gaudir de 10 minuts al partit contra la Nucía. Un premi al treball que ha estat fent durant el que portem de temporada i un jugador que Raúl Garrido creu que pot aportar coses positives a l'equip. Per mi Blázquez és com si jo jugués al camp, no? Mirat a posteriori i escoltant aquestes paraules, no sabem si va ser casualitat o no. El cas és, però, que Raúl Garrido va voler canviar Albert Blázquez al seu retorn 4 mesos després de lesionar-se per fer debutar a la categoria un jove jugador de la casa, Albert Julià. Molts nervis, a punt de sortir i amb el cor m'anava sent, però bueno, un cop he sortit he intentat donar el màxim que he pogut donar i mira, molt content per aquesta nova experiència. 10 minuts de joc i un debut que des de feia temps el tècnic valencià volia dur a terme, però que requeria del moment oportú per fer-ho. Així han viscut jugador i entrenador tot aquest impàs. He parlat algunes vegades que tingués paciència, que hi ha hagut moments determinants, puntuals que he pogut fer-ho, però no s'han donat tots els condicionants i avui jo creia que era el moment. Es gestiona amb tranquil·litat i parlar molt amb ell i sobretot que entengui que no és fàcil, que no és fàcil, aparèixer a la segona vegada no és fàcil. Sempre vaig mentalitzat de que hi haurà algun moment que hauré de sortir. Encara que anem perdent 1-0 o encara que anem guanyant 4-0, sempre surto de casa mentalitzat que pot ser el dia i que m'hagi de tocar jugar. Albert Julià porta tota la temporada en dinàmica del primer equip i això és el que creu Raúl Garrido que pot aportar. És un jugador amb molta verticalitat, és ràpid, té aquest desparpajo per a jugar i pot jugar en diferents posicions, al carril, a davant. Albert Julià també té clars els passos a seguir. Les ganes d'anar a entrenar, en donar tots els entrenaments, en estar tranquil i fer aquest pas endavant que em tocava fer dins dels entrenaments. Aquest divendres Albert Julià serà el protagonista del reportatge del programa La Banqueta d'aquesta casa, el qual entrarà una mica més de fons en aquest 16 de febrer, el dia que va debutar a segona B. El ball trampa mortal del primer equip del CP Olot ja ha guanyat el territorial i ha convençut a tots els aficionats que aquest cap de setmana van poder-lo veure per primera vegada a Olot. També han convençut els balls dels altres equips del CPA. Les patinadores del CPA Olot han tornat a pujar sobre els patins per presentar els balls amb els quals competiran durant aquesta temporada. Les patinadores de l'equip júnior surten amb força gràcies a Renkam, amb el pròleg «Viure sense llibertat no és viure». Arrenca'm d'aquí i torna'm a la meva vida, vull ser lliure.
L'equip B presenta Dia de Difunts, dedicat a aquells que ja no hi són, i amb el pròleg Avui celebrem que sempre el recordarem i al final Com ells acabarem. Per últim, el primer equip promet començar la temporada amb força amb la proposta Trampa Mortal i amb el pròleg Ella, la més verinosa, no té pietat. Quan està de dol, va teixint la seva trampa esperant la pròxima víctima. Tres propostes marcades per una estètica cridanera i complements que no deixen indiferent a ningú, a banda d'oferir un espectacle en tots els sentits. En línies generals, tots tres balls han estat molt bé. Està sent un inici de temporada doncs, amb les novetats que tots coneixem per aquesta prolongació de l'inici de temporada, però la veritat és que ens ha anat molt bé perquè els tres balls els hem pogut treballar aquests 15 dies i s'han notat molt bé. L'he vist molt i molt bé. Ara, parlant amb algunes patinadores, doncs, també la sensació era molt positiva. Deien que s'havien sentit molt còmodes i això per un esportista és el millor que et pot passar. El públic també ha valorat positivament les propostes dels tres equips del CPA Olot, amb les quals creu que aconseguiran el podi en la majoria de competicions d'aquesta temporada. Jo ja l'havia vist per vídeo perquè tinc la meva germana a l'equip, dic que penso que els tres balls són molt potents. A mi m'ha agradat molt, crec que han millorat molt més que els entrenos que havia vist anteriorment i que amb el vestit pos millora moltíssim. Ja presentats els balls, ara només queda esperar a veure els resultats que aconsegueixen amb aquestes propostes els tres equips del club. El músic Joan Josep Mayans ha presentat el seu nou disc a Olot, un recull de poemes de Joan Teixidor que l'artista ha convertit en cançons per retre-li homenatge. Entre el so de la guitarra, el piano, la viola, el violoncel i el violí, Mayans va aconseguir omplir el Turín dissabte passat en la presentació del disc. Sense paraula, ara assotjat al meu llindar, viure com viu sense viure pena. La sala El Turín d'Olot va omplir-se aquest cap de setmana gràcies a l'actuació del músic Joan Josep Mayans, que va presentar el seu nou disc titulat Antic d'Amor, amb cançons interpretades a base dels textos del poeta olotí Joan Teixidor. El disc conté 10 poemes musicats procedents de 3 llibres diferents de l'autor, de manera que el músic n'ha fet un recull per interpretar-los i donar-los veu acompanyades del piano, la guitarra i la viola de roda, a banda del violoncel d'Eva Cortó i el violí d'Adrià García. Quan jo canto un poema de Joan Teixidor, penso que estic cantant una poesia del mateix nivell, del mateix valor que Espriu o Vinyoli, per exemple. No? Dos poetes que no són de Olot, els tenim poder doncs, com més, amb un nivell una mica més alt, però per mi estan al mateix nivell. Mayans va començar a interpretar alguns dels poemes de Teixidor fa 22 anys i encara avui en dia continua el seu tribut al poeta, una prova n'és el seu nou disc, en el qual hi ha estat treballant intensament per presentar-lo al públic. És el moment final de l'informatiu i, com sempre, fem una ullada a l'estat del temps per les properes hores. Avui amb un domini del cel gairebé serè, que continuarà també demà dijous. Les temperatures seran més altes demà, però ens despertarem fregant els 0 graus en molts indrets. Com saben, els ampliarà aquesta informació el nostre company Luis Mi Pérez a l'Espai del Temps. Abans, repassem el més destacat del dia. El director general d'Infraestructures, Xavier Flores, ha anunciat que la Generalitat treballa amb l'objectiu d'aprovar definitivament l'estudi informatiu de la variant de les preses aquest mateix any, per encarregar el projecte constructiu i tenir-la acabada amb l'horitzó dels anys 2027-2028. La conferència sobre tecnologia empresarial del consultor Xavier Mercet va donar el tret de sortida i al Mobile Week d'Olot, que acollirà diverses activitats, tallers i xerrades sobre innovació, tecnologia i salut fins aquest dijous. Raül Garrido va voler premiar Albert Julià pel seu treball durant la temporada, convidant-lo a debutar aquest diumenge passat amb el primer equip a la segona divisió B. El futbolista va poder gaudir de 10 minuts contra la Nucía en recompensa al seu esforç. La sala El Turín d'Olot va omplir-se aquest cap de setmana gràcies a l'actuació del músic Joan Josep Mayans, que va presentar el seu nou disc, un recull de poemes musicats de Joan Teixidor. Amb Antic d'Amor, l'artista pretén homenatjar el poeta i els seus textos.
Això és tot per avui. Recordin que poden seguir tota l'actualitat de la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i l'última hora a les xarxes socials d'Olot Televisió. Avui al Pros i Contres, a 9:45 de la nit, recordem, hi ha l'entrevista al director general d'Infraestructures i Mobilitat sobre tot el relacionat amb la variant de les Preses i la Vall d'en Bas i també a la variant d'Olot. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Hola, què tal? Bon dimecres. Hem despertat amb temperatura ja d'hivern, aquest matí amb gebrades en moltes zones i també hem tornat a despertar amb una miqueta de boirina, sobretot a la zona de la Vall d'en Bas. En canvi, ja la tarda es presenta molt més assolellada i agradable pel que fa a les temperatures. Assolellat com era el panorama ahir, en algun moment, a la ciutat d'Olot, una fotografia que ens envia en Joan Arespa. Hem de dir que aquestes immediates hores el cel estarà destapat, 4 núvolets prims i poca cosa més, algun núvol enganxat també cap a la serralada transversal, però no hi ha de ploure ni hi ha de precipitar al llarg de les immediates hores. Pel que fa al dijous, una jornada força neta, força transparent. Al matí alguna boirina, sobretot a la zona alta del Fluvià, molt poca cosa, i també 4 núvols prims, esfilagarsats, deixant el cel decorat. Pel que fa a les temperatures de dijous, una altra vegada contrastades entre el matí i les màximes que hi haurà a la tarda. De fet, la tarda serà més suau que no pas les immediates hores, amb màximes que el dijous arribaran fins als 16 graus, per exemple, a Olot, també a la Vall d'en Bas o a Sant Joan les Fonts, fins i tot 17 graus de màxima a Besalú. Pel que fa a les mínimes, sí que despertarem en fred, amb alguna tímida gelada, al voltant, per exemple, dels 0 graus a Olot, també a la Vall de Bianya, 2 graus positius tindrem a Santa Pau o a Montagut. Per tant, compta amb refredats. Pel que fa a la resta de la demarcació, el dijous es presenta força tranquil pel que fa al temps, molt pocs núvols, algun de prim, sobretot a la tarda, a l'àrea del Pirineu, i temperatures que, sobretot a la tarda, pugen, un ambient que es tornarà a fer molt suau, especialment al Pla de Girona i cap a l'Empordà. I l'avanç de previsió que ens segueix marcant aquesta remuntada de temperatures en vista el divendres i el dissabte. Una altra vegada les tardes seran de primavera, fregant fins i tot els 18 o els 20 graus, i això sí, amb nits que quedaran tocades, nits que seran força fresquetes, tot plegat amb dies especialment assolellats, per tant un sol que picarà en molts casos. 4 núvols prims, si de cas, que aniran deixant també sortides i postes de sol molt maques, com aquesta que podia copsar ahir en Josep Maria Costa des de Sant Bartomeu del Grau, aquest cel encès que potser aquesta tarda i sobretot demà al matí tornarem a tenir a la nostra comarca i rodalies.